Aquesta que acabem de veure és una de les actuacions que es van fer divendres a l'Auditori Marc Grau dins l'activitat Escoles en Dansa. Els Amics de la Dansa de Gavà han organitzat un any més aquesta mostra on alumnes de dansa d'escoles de Gavà i també de fora mostren al públic un tast del treball que han estat fent durant tot l'any. Els assistents van poder gaudir amb balls i estils tan diferents com el clàssic, el contemporani o el hip-hop. Amb espectacles com aquest es busca que els joves ballarins i ballarines es diverteixin fent allò que més els agrada, però també serveix per difondre l'art de la dansa entre el públic. Són els minuts previs a l'inici de l'espectacle. Les grades comencen a omplir-se mentre als vestuaris els ballarins i ballarines acaben de vestir-se i maquillar-se. A l'escenari s'assagen per última vegada els números musicals, entre nervis i ganes de fer-ho el millor possible. Bé, una mica nerviosa perquè sempre que anem a ballar ens posem nervioses davant del públic, però quan veiem a classe no. Doncs estic bastant nerviosa perquè jo veig que hi ha molta gent i no m'ho esperava, però bueno, suposo que sortirà bé. Es fa de nit al Parc del Mil·lenni i comença la funció. Les alumnes de l'Escola Leval són les primeres en pujar a l'escenari per ballar clàssic. Amb aquesta mostra de dansa, els alumnes de diferents escoles de Gavà i també de fora es coneixen, aprenen els uns dels altres i tenen l'oportunitat de mostrar el seu talent al públic que els va a veure. Enguany hi han actuat l'Aula de Dansa, l'Escola Leval i la Leonor Vives de Gavà i l'Estudi Baobabs de Sant Boi, l'Escola Fem Dansa de Sant Vicenç dels Horts i Adagi Dansa de Valls. M'agrada perquè jo crec que el clàssic és molt elegant i la postura després serveix i perquè m'agrada. A mi m'agrada molt tenir públic. Per què? Com et sents? Que em fan cas, que els agrada com ballo y todo eso. Sí, siempre me ha gustado, lo encuentro un entretenimiento bastante divertido, no sé, y me hace que me desfogue de mis cosas. Activitats com aquesta serveixen per fer visible la dansa des de totes les seves vessants. El ball clàssic, el contemporani, el hip-hop, el flamenc o el neoclàssic són només alguns dels estils que es poden ballar i que fan de la dansa un art complet i adient per tots els públics. El més important, però, és que els alumnes s'ho passin bé i facin gaudir als assistents. Esta actuación en particular es una actuación como un poco mágica, es muy especial por el entorno en el que se hace, a la gente le encanta estar aquí a la fresca viendo danza y tal, esto es lo principal, pero luego también tratamos sobre todo de acercar la danza a la gente. Falta molt ensenyar al públic, ensenyar a conèixer, vull dir, la gent a vegades no ve a llocs perquè no ho coneix i quan ho veu diu, doncs mira, no em semblava que no m'agradaria tant. Amb aquestes trobades, els Amics de la Dansa intenten aconseguir que cada vegada hi hagi més joves interessats en aprendre aquest art. Talent i ganes de fer-ho bé no falten entre els aprenents.